Durant el segle XX vàrem estar parlant de conciliació, fins que ens vam donar compte que les dones havien caigut en una mena de parany, i és que ens estaven facilitant les coses perquè poguéssim fer dues feines, la de la llar i el món de l'empresa. Quan vam donar-nos compte, ens vam semblar que havíem d'aixecar la mirada i que havíem de pensar en una altra cosa. I el segle XXI és el segle de la corresponsabilitat. El segle on el projecte passa a ser un projecte de parella, per tant, tenir fills o tenir la guarda dels pares, perquè després ve la segona fase, passa de ser un projecte de parella i realment no arribarem mai a tenir la corresponsabilitat fins que l'home no entri a la llar, perquè la dona no hagi de deixar mai l'empresa. Perquè existeixi la corresponsabilitat, els frens més importants és realment el canvi cultural. O sigui, tenim frens culturals. Després n'hi ha de legislatius, però hi ha moltes lleis que ja parlen de l'home i la dona i, en canvi, no està ben vist. L'home no s'agafa una reducció de jornada perquè no està ben vist. Per tant, el fre més important és cultural segur. La societat civil ens hem organitzat per trobar una solució. Li hem donat un nom, el projecte Copersona. El projecte Copersona té d'important que és que hem posat a treballar conjuntament 3 punts importantíssims de la societat civil, que seria sanitat, educació i economia. Llavors, des de sanitat hi treballa 6 professionals de l'ICS, des d'educació hi treballen des de jardins d'infància, Rosa Sensat, Escola Nova 21, fins a les universitats. Tenim la Pompeu Fabra, tenim la Universitat de Girona, la Universitat de Vic, i després, des d'economia, tenim totes les organitzacions empresarials, TECOT, PIMEC, FEMCAT, RESPONCAT, ara segurament hi entrarà Foment. Després tenim UGT i comissions obreres i al mig tenim caps de recursos humans d'empreses multinacionals. Tota aquesta gent junta posada a treballar amb un únic objectiu, que és trobar un nou model de corresponsabilitat social que s'aguanti en el que seria l'economia del país, que s'aguanti, que sigui sostenible. Per això també hem demanat que hi entrin el Col·legi d'Economistes, que entrarà ara, quasi bé segur, el Col·legi d'Advocats, que ja hi és, el Col·legi de Censors, i després el Col·legi de Periodistes, per aquesta idea de canvi cultural. Tots aquests col·legis professionals tindran com a missió realment posar-ho a la societat, posar-ho a l'economia del país, perquè si no encertem que això s'adapti a l'economia del país, ni que sigui per fases, no serà vàlid el model. Haurem d'anar a buscar un nou model. Per generar aquest nou model ens hem fet 2 etapes. Hi ha una primera etapa que li hem donat 2 anys, que és l'etapa de creació del model. El que hem fet per fer aquesta etapa de creació del model és treballar amb 3 taules de treball. Una és una taula que és d'anàlisis, la taula operativa, després hi ha una taula que és de canvi cultural i hi ha una taula de comunicació. Totes 3 estan treballant de forma simultània. Què estan fent? Una mirada cap a dintre, com tenim la societat en aquest moment, i a dintre volem dir el nostre país, des del món urbà, des del món rural i des del món de la immigració. I en paral·lel, una mirada cap a fora, i hem escollit 3 països, 2 en positiu i 1 en negatiu, per estudiar en aquests 3 països, que són molt més avançats, estudiar on són ara i com hi han arribat. Copersona no és de Fidem, és de tot un grup de dones, altres organitzacions de dones empresàries de tot Catalunya que s'han organitzat perquè totes vam visualitzar el mateix. Totes vam visualitzar que era una assignatura pendent i que si les dones empresàries no la lideràvem, realment no ens hi posaríem. Ens teníem que posar al front i liderar un projecte com aquest, i després s'hi han anat sumant sanitat i s'hi ha anat sumant de tot, però ha sortit de les dones empresàries que volem liderar-ho. Copersona neix arrel, podríem dir, d'un fracàs, o si no d'un fracàs, com a mínim d'una parada. Des de Fidem havíem treballat un projecte que era eliminar el blindatge que agafa la dona en el moment en què hi ha una reducció de jornada i que dura 12 anys, perquè això vam constatar perfectament que el blindatge era una de les causes que no es contractaven dones. Ho hem intentat, hem tingut entrevistes amb la ministra Fàtima Báñez, hem fet tot, però la política és la política i el fre el tens. I vam decidir que era molt més important fer els esforços cap al canvi cultural i amb una plataforma molt més oberta, que sortís de Fidem i fos molt més oberta, que treballar per un canvi legislatiu, que és una mica tirar una pedra a l'aire i a veure si tens sort i cap a quina banda cau.
una cosa que tenen les dones de FIDEM és que parlem molt, fem sopars, fem actes i surten idees, ens ajudem entre nosaltres i surten idees. I la idea de copersona va sortir, el blindatge va sortir en un sopar, perquè va sortir en un sopar, i d'aquí va sortir la derivada que va ser copersona. I què hi podem aportar a FIDEM? Doncs nosaltres hi aportem el que com a empresàries veiem i patim la falta de corresponsabilitat i vam patir la conciliació.